és que ens hi juguem tant aquest 26 de maig, que no acabaríem d'anar donant arguments i transmetre energia a tothom, perquè hem d'aconseguir que tothom vegi aquesta necessitat, que hi siguem moltes més per parar aquest retorn a la Badalona gris, a la Badalona trista, a la Badalona desestructurada, a la Badalona excloent. Deia que acabo perquè la cultura ens fa lliures, la cultura és importantíssima, i acabo citant a dues persones que han mort, totes dues, persones molt estimades. Primer, a l'Andreu Solsona, el nostre Andreu, que va ser juglar i que ens va ajudar tant a fer part de la cultura, i que també és d'aquells referents badalonins que ens agrada que la gent sàpiga que són de Badalona per tot el que signifiquen. I volia acabar amb aquestes paraules del Màrius Sampere, aquest poeta macropolità, que diu: viure és provar-ho diverses vegades. Nosaltres hi tornarem a governar la ciutat, farem possible tot el que no ens van deixar acabar, tot el que va quedar mig fet, tot el que vam deixar encetat, totes les polítiques feministes, la supressió de barreres arquitectòniques, de renovació dels polígons industrials, de renovació d'aquesta economia, d'aquest orgull de ciutat, totes les polítiques de tarificació social, totes les polítiques, totes les renovacions de places amb la participació ciutadana. Vam fer una feinada immensa només en 3 anys. Ens va quedar mitges, la vam deixar mitges, la vam aturar. I nosaltres, com diu el poeta, com que viure és provar-ho immenses vegades, nosaltres hi tornarem el 26 de maig, no en dubteu, i farem una Badalona que ens sentirem orgullosos, una Badalona ecologista, feminista, republicana, una Badalona de totes i tots, en la que ningú quedarà mai més exclòs. Vinga, via fora, que tot està per fer i tot és possible, badalonins. L'aconseguirem i serem, no en dubteu, perquè mireu quin equip que tenim i poseu, sisplau, tot aquest equipatge de regidors i regidores que tindrà Badalona i de les persones que formen part de les dues organitzacions. Que valenta es Badalona, gritadora y obrera, amor orgull de periferia, en hivern i en primavera. Com m'agrada Badalona, amb les seues diferències, amb les seues parles, festes, cants, dolors i procedències, amb derrotes i conquestes. Les conquestes que, com sempre, ens cal lluitar i que ens cal tornar a guanyar.